What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor early in the morning? La presència dels soldats britànics a Menorca durant el segle XVIII va dur riqueses i va deixar alguns episodis més foscos, com l'augment de la prostitució. Les tropes desplaçades van tenir un impacte destacat damunt la societat de l'illa, al temps dels llans. Hooray, up she rises, hooray, up she rises, hooray, up she rises early in the morning. Els britànics arriben a Menorca durant la Guerra de Successió Espanyola per ajudar a tornar l'illa a mans de l'arxiduc Carles III. Aquest era el motiu oficial, però en realitat volien quedar-se a l'illa per controlar el Mediterrani occidental. Els menorquins van ser obligats a allotjar tropes a Cassel, el que va complicar les relacions entre soldats i la població local. Al primer capítol també vam veure paraules menorquines que venen del temps dels llans, expressió que encara s'empra a Menorca per referir-se als anglesos del segle XVIII. Els anglesos ja s'han fet en Menorca. Com ho faran per controlar la població d'aquí? Prendran mesures perquè els espanyols o alguns altres no els hi prenguin silla? En aquest capítol xerrarem d'una fortificació molt important, el castell de Sant Felip, i també d'una altra cosa molt important, un personatge que en el segle XVIII va desembarcar a Menorca, Sir Richard Kent. Continuem el nostre viatge per la Menorca britànica. Començam, Els anglesos ja són a Menorca. Jo me'n vaig pitant cap al castell de Sant Felip. Vull que en Miquel Àngel m'expliqui què fan just quan arriben. O sigui que els anglesos estan encantats amb Menorca i no la volen tornar per res del món en Carles III. No, ells de fet aquí ja es comencen a actuar com amos i senyors, i això evidentment crearà moltíssimes protestes entre els menorquins que comencen aquí a notar coses rares. No? Encara passaran, de totes maneres, uns anys, fins que l'any 1711 la cosa es precipitarà quan es doni un canvi de correlació de forces a Europa. Què passa el 1711? Un fet molt important és que mor el germà major de Carles d'Àustria, l'emperador Josep I, i Carles és cridat per anar a Viena per prendre possessió del Sacre Imperi com a emperador. A partir d'ara serà l'emperador Carles VI. Però sempre Gran Bretanya té molt clar una cosa: Menorca i Gibraltar han de passar a la seva corona. L'estiu de 1711, la reina Anna ja nomena governador de Menorca el duc d'Argyll. El 9 de novembre aquest personatge arriba a Menorca i amb la intenció ja de prendre possessió de l'illa en nom de la reina. I el duc d'Argyll, aquest que arriba des d'Anglaterra, què fa a Menorca quan ve aquí? Molt senzill, només dues coses. Una, canvia la bandera. Dues, reuneix les autoritats menorquines i es notifica que han canviat de sobirania, que a partir d'ara seran súbdits de la Gran Bretanya. Canviar la bandera i aquesta notificació, ja està. I ja està. El duc d'Argyll no vindrà sol, no vindrà tot sol aquell novembre. Ve amb un petit grup d'oficials. I entre aquests oficials hi ha un personatge del qual ben segur que n'haurem de parlar en altres dies. Digue'm qui? El coronel Richard Kent. El del camí. El del camí. Richard Kent serà un dels homes més famosos i importants de la dominació britànica. De religió protestant, va néixer a Irlanda del Nord el 1662. A l'exèrcit anglès va destacar a les campanyes europees de la Guerra de Successió. Quan té prop de 50 anys, el 1712, el nomenen tinent governador de l'illa, i aquí comença una història d'amors i també d'odis.
La seva gestió provocarà moltes tensions i enfrontaments amb les autoritats civils i religioses de Menorca. Ken és un home honrat, estricte i lleial a la corona. Les seves mesures, però, no són ben rebudes pels menorquins. Serà governador de Menorca fins la seva mort l'any 1736. Ha estat governador durant 24 anys, una dada que el converteix en la persona que més temps ha governat Menorca. El seu record perdura encara avui entre els menorquins. Clar, aquest és que va conquistar, que van fer el camí d'en Ken a posta. Es el gobernador que estuvo en Menorca, no sé, el más importante que tuvimos, lo que hizo más obras. Es gobernador británic de l'illa de Menorca. Richard Gay, un afroamericano, ¿no? Un escriptor. Sí, va ser un personatge important, va fer molta cosa a Silla, sí, i tant. Va fer la primera carretera de Menorca, va unir Maó amb Ciutadella i... Va ser un senyor que va fer molta cosa per Menorca, Cambió todo hacia aquí, hacia la capital, que era Mahón, que antes estaba en Ciudadela, lo trajo todo aquí, por el puerto. Todo, es que prácticamente todo lo que fueron caminos, infraestructuras, todas esas cosas, las organizó, o sea, las empezó a hacer él. El 1713 es firma a la ciutat holandesa d'Utrecht el Tractat de Pau que posa fi a les disputes originades amb la Guerra de Successió Espanyola. I Menorca comença oficialment a anar d'un país a un altre. El rei Felip V d'Espanya cedeix Menorca i Gibraltar a la Gran Bretanya. El pas dels anglesos per Menorca encara el podem notar avui en el camp. I també el podem escoltar. Ox és la paraula que encara empren els pagesos de Menorca per cridar les vaques i fer-les anar d'una tanca a una altra. Però no tothom coneix d'on ve la paraula ox. Els uocs, no ho sé, la veritat sempre ho he sentit a dir aquí i no sé d'on ve molt bé, però el que empren sempre per manar les vaques i ells es creuen i és el que va bé, anomenar-les. I de ox és un altre anglicisme i en aquesta llengua s'escriu i sona igual i vol dir exactament bou. I ja que xerram de vaques, sabeu d'on ve la paraula xenc? El xenc és una part de la pota, de davant d'un animal, al costat de l'articulació. A les carnisseries és corrent sentir encara gent que demana un tros de xenc per fer un brou. Ve de l'anglès shank, que vol dir pota o cama. Quan els anglesos van establir-se a Menorca, el 1708, poca cosa en sabien. I clar, abans de posar en marxa qualsevol mesura, havien de conèixer un poc el territori i els seus habitants. I el govern britànic encarrega un informe. Voleu saber què deia? Idò, que a aquella època hi havia 16.000 residents a Menorca i uns 300 religiosos. Menorca era agrícola i ramadera. S'hi feia vi, formatge, cereals i tenia porcs, bens, cabres, vaques. En teoria, prou bestiar per a la població, fins que van arribar els soldats anglesos. Menorca tenia 4 universitats, el que avui equivaldria a Ajuntament. A Ciutadella, Mercadal, Alaior i Maó. Recordeu els problemes que va provocar la convivència entre soldats i menorquins? Alguns episodis van acabar molt malament i els illencs van respondre amb força, fins i tot assassinant alguns soldats. I per això Richard Ken ordenà el desarmament de la població menorquina. ¡Atención! ¡Atención! Esto es lo que manda la corona. Absolutamente mando a todos los habitantes de la isla, excepto magistrados y caballeros, traigan todas las escopetas, fusiles, pedreñales... Fins al moment els menorquins estaven ben armats a casa seva, perquè sempre havien hagut de contribuir a les defenses de l'illa. Però ara s'han acabat les milícies locals i només la guarnició britànica
es fa càrrec de la defensa. Repassam la situació. Menorca és britànica perquè Espanya la va cedir amb la Pau d'Utrecht. De Menorca els anglesos només sabien una cosa, que tenia un port des d'on desplegar la seva força naval, i amb això els bastava. Aquest port havia de servir de plataforma del comerç britànic a la Mediterrània. El primer que fan és millorar les defenses a la bocana del port. Amplien el castell de Sant Felip, que reforcen amb el Fort Marlborough, i construeixen el primer hospital naval a l'Illa del Rei. Però anem a poc. Comencem pel castell de Sant Felip. A més, es comencen a edificar magatzems, drassanes i alguns molls, sempre al peu de la ciutat. Millora les instal·lacions, però, com que no basten, decideixen emprar l'altra banda del port de Maó. El 1724 es posa en marxa un projecte de construir l'arsenal de l'Armada Britànica a la zona que quedava resguardada per l'illa Pinto, o la Saffron Island, com l'anomenen els britànics. A l'illa, que està unida a terra ferma mitjançant un pont, encara es poden veure les edificacions construïdes pels anglesos, d'on sobresurt una torre d'estil colonial amb un rellotge. I ara de veres cap al Museu Militar. Allà hi ha un coronel amb fornals que es veu que coneix molt bé com va anar la invasió britànica. Francisco, estem en el moment just en què els anglesos són amos i senyors de Menorca. A quina data és? Quan és això? Ellos desembarcan en la zona inmediata al Alcaufar en septiembre de 1708. Ellos venían a ocupar este castillo, que era la fortaleza que defendía por entonces el puerto de Mahón. Stanhope desembarcó con unas tropas que había traído de Barcelona. Tenía unos cuantos barcos que le había dejado el almirante para que él tuviera el apoyo de la artillería y de los marines. Se sitúan alrededor del castillo después de una trabajosa maniobra de transporte de cañones y el castillo se les rinde rápidamente porque toda la población de Castell, del Arrabal, se había metido en el interior del castillo y entonces había más de 2.000 personas civiles que extorsionaven un poco la defensa del castillo. Avui en dia tot està en runes, però aquesta reconstrucció en 3 dimensions ens permet veure com era l'inici del castell de Sant Felip. Es va començar a construir l'any 1555 per protegir Menorca dels atacs com del Duc Barbarossa, que Maó havia patit uns anys abans. L'enginyer italià Juan Bautista Calvi va dissenyar el traçat de la que seria una de les primeres fortificacions amb baluars d'Espanya. Originalment era un recinte quadrat amb 4 baluars en terrasses per l'artilleria. Baix hi havia un pati amb la capella. Per la part exterior, el castell estava protegit per un fossat i després hi havia un mur que ho envoltava tot. Un pont de pedra duia a l'entrada. Prop del castell hi havia les cases dels obrers i de la guarnició, el que seria el primer arrabal, en el que a finals del segle XVII ja hi vivien unes 3.000 persones. Aquest és l'origen de la població del castell. I quins enginyers són els que van col·laborar amb aquest disseny d'aquesta nova fortificació? En aquel momento habían 2 ingenieros, que era Petit, que se había quedado de coronel de ingenieros en la fortaleza, y Durán, que era un francés contratado por Inglaterra. ¿Y el diseño de esta Este es el plano, como vemos, de Durán, y se pretendió mucho más de lo que luego se hizo. El castillo se ve perfectamente el español, que es el cuadrado interior, y se fue cubriendo de obras exteriores para llegar a esta estrella. Después en la Mola se hizo el de Santana, o se inició el de Santana, y el poblado, el Arrabal, se trasladaba al Lazareto actual. Francisco, en aquest mapa és un mapa de somnis, aquí no hi ha res real. On podem veure les coses que s'hi van fer? Aquí lo veremos, las obras realizadas, cuáles fueron. La obra fue una serie, una cadena de fuertes exteriores, lunetas o semilunetas, que van desde aquí, desde el puerto, hasta llegar a la Cala San Esteban. Incluso construyeron un hospital, y el Marlborough, que lo construyeron en la otra orilla para poder defender del ataque que viniera por aquella parte. Le permitía a los ingleses una defensa más racional,
y escalonada, porque de fuera adentro podía ir cediendo obras sin perder el centro, que era el núcleo importante. L'ampliació de la fortalesa, que comença el 1713, serà tan costosa pels britànics que no queda pressupost per millorar les defenses de Fornells i Ciutadella. Sant Felip ha costat molt de penis. Sabeu que són penis a Menorca? Escolta, i jo trobo que l'ampliació aquesta que he vist ara del castell de Sant Felip devia costar una doblerada. Devien quedar sense un pen. Hosti, devien quedar ben pelats. Perdó, que has dit penny. Això és una moneda. L'expressió no tinc un penny, per dir que una persona no té doblers, o això no val ni 4 pennies, per xerrar d'una cosa de poc valor. Però un penny ve de l'actual moneda anglesa, no? Un penny era una moneda que circulava per Menorca. Per exemple, a molts països de parla anglesa encara s'empra aquesta moneda. Sí. Per exemple, a Gran Bretanya un penny equival a, no sé si és una centèsima de lliure esterlina. Això i res és el mateix. No m'estranya que gairebé no s'empri aquesta paraula. Però aquesta paraula boinder sí que l'he sentida. Boinder sí, aquesta sí que me sona. Boinder ve de bow window. És anglès bow window, i són els finestrals i els balcons aquests que surten d'un edifici. No, si això ja t'ho dic que ho sé, jo que nostre en tenim un de boinder. Ai, potser si vols a dinar. Boinder. No, si és ben cert. És una paraula que encara s'empra molt. I de boinders n'hi ha per tot. A casa nostra mateix de petit en teníem un, i això és un. I un altre. Albert. Ei, Joan, com va? Com va la vida? Beníssim. Res, mirava que Boinder, 100% herència britànica. No, tio, herència britànica no. Els noms sí, de Boinder. La paraula Boinder sí, però l'element arquitectònic ha evolucionat molt des de llavors. Només us ha arribat la paraula? Mos ha arribat la paraula i l'element arquitectònic que ha anat canviant amb el temps, passant des del que era realment un mirador massís, amb 3 finestres, en aquest Boinder que tu veus aquí, que és tot vidriat. Però aquest Boinder és del segle XX. I d'aquella època n'hi ha? Encara se'n poden veure? D'aquella època encara en queden 2 que estan a la part de darrere de les cases del carrer Isabel II, les cases que donen el carrer Isabel II, que com saps darrere donen esport, doncs ja queden 2 peces que són autènticament ingleses. Escolta, només mos queden aquests 2 anglesos, però hi ha una altra cosa que crec que sí que és ben anglesa, que jo te la mostraré, vine. Això? El pastell. El pastell maonès, exactament. Això també és una herència britànica que s'ha evolucionat una miqueta, però que en essència és la mateixa peça que van dur ells al segle XVIII. És una peça britànica i que ara els menorquins empren moltíssim. Exactament. Els mallorquins no gaire, perquè en els rodatges de sèrie mitjorn, quan un mallorquí havia de sortir de casa nostra, fa així. I no podia entrar. No sabia com funcionava. Havien de tornar a gravar la seqüència. Quan és tan senzill com fer així... Exacte. Fer pivotar la peça i ja obres i pots entrar tranquil·lament. El més interessant, però, de la herència britànica és una peça que te mostraré ara. Vine i veuràs. Digues. Quina sorpresa. Puja per Mira, aquesta sí que és una finestra britànica total. És una finestra de guillotina que s'ha mantingut bastant bé, tal qual els van dur els inglesos al segle XVIII. I la finestra de guillotina és aquesta part de vidre, només? És una finestra que combina 2 parts, com veus, una vidriera de guillotina, típicament anglesa, que puja i baixa, i combina amb una persiana de llibret, que és aquesta que veus aquí, que serveix per enfosquir. Val, que es tancaria amb aquesta d'aquí. Exacte, que es tanca amb aquesta d'aquí i llavors enfosqueix. Aquesta peça, el pack de dels 2 elements aquests junts, que en anglès diuen Satch Windows, doncs això és una de les herències que van rebre dels inglesos. I la van idear ells, se la van inventar els anglesos? No, realment no la van inventar els britànics, els inglesos. Ells la van dur al segle XVII, la van dur els holandesos cap a Anglaterra. O sigui, és un invent holandès, aquesta finestra. Els inglesos la recuperen ells, l'agafen i l'empren, i després, al segle XVIII, la reparteixen a totes les seves colònies. Trob que ja és hora de tornar al castell de Sant Felip. Allà en Javier Girona segur que m'ajudarà.
Ara som a l'antiga capella, o més ben dit, dins el que queda d'una capella que hi va haver dins el castell de Sant Felip. Es veu que els bombardejos del segle XVIII van destrossar completament el castell i ara només en queda açò, m'explica? Bé, açò i 8 quilòmetres de galeries subterrànies, que no són poca cosa. Uau! Quina muralla més impressionant! I aquesta muralla que veiem aquí és de l'època. Sí. De hecho es la muralla original, la muralla marítima de toda la costa, perimetral, de toda la costa, que sí que ha habido unas actuaciones del Ministerio de Fomento. Fíjate, aquella esquina, este corte, entre una y otra es la muralla original. Está todo el marés picado, lo sacan de abajo y lo van poniendo y elevando la muralla. Treuen els marès de baix per fer fosso. Claro. Y luego lo van colocando en la muralla. Aquesta fortalesa tan gran deu tenir unes històries impressionants, ¿no? Bueno, lo que hay encerrado en estos muros, después de 3 asedios impresionantes que ha tenido y todos los miles de hombres que han trabajado en ella durante 500 años, pues ya me dirás. Va, una història... Déu-n'hi-do. I'll sing you a song of the fish of the sea. Oh, Rio! I doncs sí, és una escena típica de taverna, amb soldats, joc i dones. La presència constant a Menorca de milers de soldats anglesos, juntament amb la pobresa que patia la població local, desemboca en prostitució. Sí, a l'illa del segle XVIII hi ha molta devoció i molta missa, però els sermons dels capellans no aconsegueixen erradicar els costums de dones considerades escandaloses. What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor early in the morning? Hooray, up she rises, hooray, up she rises, hooray, up she rises early in the morning. Put him in the longboat till he's sober, put him in the longboat till he's sober early in the morning. Ei, me posaries una copeta de vi? Gràcies, Lachen de kotje. Veig que teniu la festa armada, eh? Vostè què troba? Ara, passant l'estona amb aquests senyors que tenim per aquí. No, ben entretinguts, això és bo. Bo, mentre mos deixin, seguirem per aquí. Les autoritats no ho volen, no, que beguem i que feguem tanta bulla, però amb la misèria que hi ha per aquí... Veig que la senyora també fa la seva feina, eh? La senyora, diu. I de la senyora també juga i veu. I què? Què passa aquí? Una ha de fer el que vol. N'hi ha que no saben fer res més que resar rosaris. Però aquí no resam a John. Aquí no rezamos, no praise. Vinga, John, tira. I veig que l'altre Jan també està ben ocupat, eh? I què espera? Una s'ha de guanyar la vida així com sigui. I si s'ho vol dir així que t'espaldons i dos s'aixequen, més val açò que passar gana. Dones escandaloses mos diuen. Jo trobo que encara no en feim prou d'escàndol, Toni. Ja ho pots ben dir, ja. Això sempre hi ha estat. I sempre hi haurà homes, inclús frares, que s'estimen més la carn de femella que res. El que passa és que ara, amb els soldats, ho tenen més fàcil les dones que han de menester monedes. Però alerta, que n'hi ha que tenen males idees. Què vols dir amb això? Que un sent coses, i he sentit a dir que els senyors jurats volen tancar en clau a les dones, diguem, escandaloses, dins cases perquè se penedeixin i deixin els pecats. Oh,
tindran feina i si s'han d'anar a cercar a totes. Però estan frescos si es pensen que me tancaran com un animal o un delinqüent. No, això seria massa cruel. Cruel, troba vostè? Es veu que no has vist massa monta, perquè jo, que sí que he anat i vingut a mercadejar fora de Menorca, de cases d'aquestes n'he vist a moltes bandes. Mira, sense anar més en fora, a Mallorca mateix, n'hi ha una de galera ben al costat de l'Hospital dels Lleprosos de Sant Llorenç. Compte tu. Mira. Mira, saps que cadascú del seu pan farà sopes. També té raó, també té raó. I el Mr. British aquest no... Do you like Spanish ladies? I love Spanish ladies. Li fotrem jo. Vinga. Farewell and adieu to you Spanish ladies. Farewell and adieu to you ladies of Spain. Farewell and adieu to you Spanish ladies. Farewell and adieu to you ladies of Spain. For we've received orders for to sail for old England, but we hope in a short time to see you again. We'll rant and we'll roar like true British sailors. We'll rant and we'll roar all on the South Seas until we strike soundings in the channel of old England. From you Chanticleer is 35 leagues. We hove our ship to when the wind from southwest, boys. We hove our ship to deep soundings to take as 45 fathoms for the white sand. I en el següent capítol veurem les fortes tensions que es van viure entre els menorquins i els britànics a causa de la religió. Catòlics i protestants xocaven constantment. Els capellans menorquins deien que els britànics eren heretges. Perquè dels inglesos no us en podeu enfiar. Són uns heretges, enemics de la Iglésia i del nostre papa. També veurem on atenien els anglesos a tots els soldats malalts i ferits. I aprendrem noves paraules que ens van deixar durant el segle XVIII, sobretot oficis i gastronomia, com la curiosa història de les prunes de Naversó, que no tot eren guerres, en aquell viatge al temps dels Jans. Beautiful. Never saw prunes like this before, Joan. Nunca había visto prunas como estos, Joan. Muy bonitos, muy.